la bona cuina sempre fa festa i hem de dir això perquè ahir per la vesprada ja de cara a la nit vam estar a l'edifici sociocultural de Penyíscola on dins de les festes patronals teníem la demostració internacional de gastronomia que va estar organitzada per l'Associació d'Amics de la Cultura Espanyola. El dolç i el salat estava també ben contimentat al voltant del plat per ser una demostració internacional de gastronomia a la cosmopolita ciutat turística de Panyíscola que va estar inaugurada per la reina i dames de l'acord d'honor de les festes patronals, així com no, l'alcalde de la ciutat, Andrés Martínez, i també la regidora de festes, entre d'altres, que van entrar en sintonia de bon sabor de boca dins d'esta demostració internacional de gastronomia a Penyíscola per part de l'Associació d'Amics de la Cultura Espanyola, cultura gastronòmica en principi.